Montse, què? Com estàs? Mira, anar passant. Es presenta bé, molts nervis, una mica com encares aquesta recta final fins al 24 de maig? Amb molt sentit de responsabilitat, perquè de ser la número 3 a ser la número 1 i pensar en totes les persones que estan ajudant-te i donant-te suport, doncs és un sentiment de molt de pes, però molt interessant també. Davant d'algú que no et coneix, Montserrat, com et presentes, com et defineixes? Bé, jo sempre em fèiem una mica de broma quan estàvem pensant la campanya i tal, dir que hauríem de posar en comptes del logo una orella molt gran, no? Perquè el que volem, aquests 4 anys que hem estat a govern hem après que el millor que es pot fer és escoltar, perquè la gent té molt a aportar i realment si no s'escolta es fa molt malament, de debò. Una dona de caràcter, diuen, de tu. Diuen coses pitjors. Sí, bé, jo tinc caràcter fort, ho reconec, que soc una mica folclòrica, si es vol, no? El que passa que soc molt tranquil·la també, encara que no ho sembli. El que passa que quan tinc una convicció la defenso. Recordo quan era joveneta que voltava pel bàsquet als 14 anys hi havia una persona que em deia sempre la contestatària, perquè és que em barallava per tot, perquè totes les injustícies em semblaven tremendes. I això crec que no ho he perdut del tot i em fa il·lusió no haver-ho perdut. Alhora tens un blog on escrius, no? Poesia i pensament. No sé si hi ha espai per a la poesia en el món de la política. No, és molt difícil. Ara tenia un blog més públic i on jo m'expressava més lliurement, però el vaig deixar vagant per l'espai internàutic perquè em vaig adonar que normalment jo no el publicitava al meu poble i llavors em vaig adonar que de cop i volta entrava gent d'esparreguera i em va fer com una certa basarda, perquè potser esperaven trobar-hi coses de política que jo no publico mai res de política, si més no local. I aleshores em vaig crear un de cambra perquè no me'n puc estar. M'agrada escriure, m'agrada publicar i m'agrada entrar en aquest entramat de blogaires que fan que et sentis una mica més viu, sense tenir massa temps per dedicar-lo a afeccions, és la meva afecció i allà hi trobo una mica les coses que m'alimenten. El que passa que últimament, pobret, està una mica desanimat el blog. També t'alimenta el viatge, no? Sí, això sí. I la lectura. Sobretot. Recomana'ns un llibre. Ara en tinc diversos d'encetats, sempre en tinc diversos d'encetats. Estic llegint l'últim d'en Bauman, d'en Zygmunt Bauman, que es diu Ceguera moral, Ceguera moral, perquè està en castellà, que parla de molt de la xarxa, molt d'aquesta modernitat líquida, que diuen que tot ha de ser per ja, i l'individualisme, i de quina manera, creient-nos lliures, estem més vigilats que mai voluntàriament, i aleshores és molt interessant. Parlant de xarxa, tu ets molt activa a les xarxes. Tens Facebook, tens Twitter, tens aquest blog... Sí, fa molts anys que jo recordo haver navegat ja per una xarxa que no era internet, sinó que es deia Ibertex, i estic parlant de fa bastants anys, perquè en tenia 20 i ara faré 52, o sigui, imagina't. Ja fa molts anys que estic a la xarxa i sempre no li tinc por, no li tinc la por aquella que hi té la gent patològica de dir ai, que em vigilen i tal, a la xarxa, si no vols que et peguin alguna cosa, no ho pengis, és així de fàcil. Al teu Facebook hi llegim cada matí és un regal, una declaració d'intencions. Sí. Aquest és un grafit que hi ha a Tarragona, en una zona que m'agrada molt, a la Ciutat Vella, i clar, el meu últim blog es deia El món s'acaba, però cada matí és un regal, I la vida t'ensenya això, que cada matí és un regal. La curiositat i les ganes d'aprendre, que sempre t'han caracteritzat, aquesta inquietud que tens, t'han portat a la política? Sí, per què no? Jo, a veure, la meva curiositat respecte a la meva família em va portar a la política. Jo vinc d'una època on gairebé de resquilló, però també el que més recordo de la meva infantesa a nivell polític és el silenci. A la meva família no es parlava mai de política. Aleshores, amb els anys, amb la curiositat, vaig descobrir que el meu avi era l'alcalde de la CNT del seu poble durant la guerra i que va acabar al camp de concentració a Àustria. També vaig aprendre que el meu pare va ser represaliat pel fet de dedicar-se a la política. Tot això ho vaig saber de gran
per la curiositat. I aleshores, doncs, d'alguna manera, vaig entendre que el compromís de la meva família d'anys amb els seus congèneres doncs, també formava part de mi mateixa. I aleshores doncs, em vaig sentir molt més còmoda amb la idea que tenia de participar en la societat. Independentista i d'esquerres, Esquerra Republicana era una mica el partit que millor representava aquesta inquietud política teva? N'hi havia un parell possibles, el que passa que a mi, potser ja és per l'edat o per la manera de ser, jo soc molt resolutiva, m'agrada molt fer coses, no? I aleshores doncs, hi ha partits que tenen un discurs d'esquerres molt interessant, que tenen un discurs molt potent, però que alhora és un discurs molt d'oposició contínua, no? I aleshores a mi m'interessava, perquè el meu pas per la política ha de ser breu, espero, no en el sentit d'avui i demà, sinó que tinc clar que un polític hi ha d'estar 8 anys i ja està, però em sembla molt saludable, per ningú és imprescindible, doncs aleshores veia que en un partit amb un discurs d'oposició no podia una mica donar allò que havia après durant la vida, que era el que més em motivava a la meva edat, com a dona, que ha passat també per mons molt masculins, on he treballat, doncs aleshores em semblava que era interessant poder aportar alguna part de mi i després doncs retirar-me dignament, que és el que convé. Independentista per tradició familiar, Sí. això que ens explicaves ara, Sí. Montserrat? Sí. Quan te n'adones tu que ets independentista realment? No me n'adono, sempre ho he set, vull dir, mai he sigut espanyola. Ningú m'ho ha explicat que era ser espanyola. És una mica com quan vaig anar a l'escola que vaig saber que era una dona. A mi em van criar amb igualtat amb el meu germà i quan vaig arribar als 6 anys a l'escola vaig veure que homes i dones a la meva societat eren diferents. No? I la qüestió de la independència és que, com que sempre he tingut clar que era catalana i prou, doncs, de cop i volta, un dia lleves i dius, sí, esclar, soc independentista. Fins que siguem independents, que aleshores ja no ho seré. Ets l'única candidata dona en aquestes properes eleccions aquí a Esparreguera. Com encares això? Amb tristesa, ho dic de debò, Ho dic de debò perquè aquests 4 anys que he estat en la política activa m'adono que jo que vinc del món de la construcció, entre altres, he vist menys masclisme allà que a la política. T'has sentit discriminada pel fet de ser dona? Sí, més que discriminada, catalogada. En el món de la construcció mai m'havia sentit discriminada pel fet de ser dona. Ocupava l'espai que ocupava, tant si era com a cap d'obra, com a diferents feines que he desenvolupat, com a la part de gerència i tot això, i mai m'havia... Vull dir, els treballadors identificaven perfectament el meu rol i l'acceptaven tranquil·lament sense cap problema. En canvi, a la política he vist realment tics preocupants, molt preocupants, per les dones, esclar. I a més, esclar, doncs, el que veig, jo no sé si és a tot arreu, però aquí a Esparreguera he vist molta submissió per part de les dones i clar, llavors les dones com jo, que tenim més caràcter, llavors passem a ser prepotents o coses d'aquestes. No, senzillament és que som tan alfa com qualsevol altre possible cap de partit o tot això, no hi ha problema. A la política hi has arribat també a la maduresa, no? No sé si això també et dona una perspectiva diferent. Una mica quan ja ho has fet tot, has estat mare, has tingut feines molt diverses i ara doncs et centres en la política. Sí, això ve una mica... Jo he fet estudis d'humanitats i llavors allà he fet totes les assignatures llatines. Hi ha el que en diuen el cursus honorum, no? El que feien els cavallers. I llavors representava que una persona arribava un moment que havia de saltar a la política. I a mi em sembla molt correcte, perquè a més penso que tothom hauria de fer un pas endavant, perquè és que si no estem fent molts passos endarrere i tothom hauríem d'estar fent passos endavant. I aleshores em va semblar que era un bon moment, era un moment que potser m'avorria una mica a la feina, era un moment que em semblava que ja era prou segura i que podia donar alguna cosa, i en el moment que et sents que pots donar alguna cosa és quan val la pena fer un pas endavant i regalar-ho i ja està. Esquerra Republicana, en les darreres eleccions municipals, el 2011 va fer un salt important, no? Vau passar de tenir un regidor o dos... 2 a 3, sí, però a nivell vot sí que vam fer un salt. Com heu gestionat aquest ascens i quina valoració en fas dels 4 anys de govern? Bé, jo als 4 anys de govern, d'entre l'1 al 10 hi posaria un 7, perquè no vull desmereixer gens ni mica la feina que han fet els regidors d'Esquerra Republicana, si em permets la frivolitat. Però no és una frivolitat perquè hem treballat molt i molt de valent.
Hem après molt també, vull dir, realment quan estàs fora de l'Ajuntament no saps exactament com funciona. Per molt que estiguis a dintre com a regidor, si estàs a l'oposició, tampoc saps exactament com funciona, perquè és complex. Volem que els diners públics estiguin gestionats amb moltes garanties i això implica molta documentació, molta paperassa. I aleshores el que hem volgut des d'Esquerra és primer fer la nostra feina de govern i segon intentar no perdre el partit, perquè és molt fàcil en un poble, com que no tens prou gent, aleshores acabes perdent el contacte amb el partit i afortunadament estem en un moment dolç, crec jo, perquè tenim un partit potent, tenim una secció local potent i alhora la gent que hem estat a govern fins no fa gaire, ostres, doncs crec que hem fet molt bona feina. A tu personalment, què és el que més t'ha sorprès del fet d'estar dintre, governant? Bé, jo sempre faig broma i dic que m'he passat 4 anys buscant la càmera oculta, perquè la veritat és que venint de l'empresa privada, quan tu vols fer un contracte, més d'un mes et sembla una aberració i, per exemple, pel contracte de residus hem estat molt de temps, més d'un any, i aleshores a mi em posava molt nerviosa tot això al principi, però el que vaig aprendre és que no m'he de posar nerviosa, que les coses s'han de fer i que, a més, vaig aprendre una cosa que em sembla molt important i fa una mica d'angúnia de dir, però és que és veritat. Allà dintre a l'Ajuntament hi treballa molt bona gent molt professional i el polític se n'ha de refiar més. I val la pena, perquè aleshores aprens molt. Jo he disfrutat molt aquests 4 anys, he après moltíssim. Vaig entrar que sabia moltes coses, però ara en sé moltíssimes més i espero poder continuar aprenent. I les relacions amb els socis de govern, no sé si repetiríeu l'acord o si estaríeu disposats a... És complicat afirmar a favor o en contra, personalment, no me n'amago, soc d'esquerres, prefereixo parlar amb la gent d'esquerres, més que res perquè parlem el mateix llenguatge, pràcticament tots. El problema està en l'aritmètica, el que no podem deixar és esparreguer sense govern. Aleshores, crec que després de les eleccions serà el moment de seure i parlar. Personalment, crec que el que hauríem de fer és arribar al màxim consens possible. Com que nosaltres fem una proposta de govern absolutament transversal, de treball continu amb l'oposició, que no sigui només una feina d'uns quants que perquè tenen majoria decideixen i els altres no. Nosaltres això no té sentit avui dia ja. Aleshores n'hi hauria d'haver problema perquè tothom que es vegués amb cor de tirar endavant el govern d'Esparreguera, estigui govern o oposició, o es pogués fer conjuntament. No s'han fet coses a Montserrat per manca de consens o per manca de diners? Jo crec que no s'han fet coses per manca de diàleg, bàsicament, per manca de... La política és una qüestió molt de pells. Jo sempre dic que el polític és un gestor de complicitats i aquí hi ha hagut molta dificultat realment perquè ideològicament alguns membres estem als antípodes. L'atomització que s'ha fet en el ple, tant a l'oposició com en el govern, ha fet que fos molt complex perquè hi havia inclús temes de caire de simpaties personals, i aleshores això ho fa molt complicat. T'has sentit incòmode alguna vegada havent de donar masses explicacions del per què... Sí, perquè jo soc d'aquelles... Això soc una mica innocent, perquè quan veus una cosa que és blanca, dius, és blanca. Diu, no, perquè és... Dius, ai, mare, Déu senyor, ara m'he perdut, no? I aquesta sensació d'haver de defensar obvietats sempre m'ha molestat una mica, però he pensat, bé, doncs les defensaré, si toca, no? Passa que hi ha moments que et sobta molt, no? Perquè dius, ostres, perquè a més no és una obvietat que només veus tu, sinó que la veu molta gent, però hi ha una persona que s'entesta a no veure-la i dius, bé, cadascú. I aquesta diversitat de forces a l'Ajuntament d'Esparreguera ha sumat o ha restat? Vull creure que ha quedat en neutre, perquè d'alguna manera Esparreguera havia pres una deriva estranya els últims anys. La crisi ens va resituar bruscament on havíem d'haver set. Jo poso l'exemple amb el contracte de residus. El contracte de residus, el regidor de l'oposició ara, com jo també, en Pedro Pereño, que era el meu predecessor, sempre diu que ell quan va entrar, havia entrat l'anterior vegada amb els socialistes, els residus costava 70 milions de pessetes gestionar-los, i quan va tornar a entrar, posteriorment amb la Francesca Fossalba, es va trobar que hi havia un contracte d'1.400.000 euros.
què havia passat. I això doncs, fa que vegués que s'havien pres una deriva d'un cert nou riquisme, de dir, és que clar, com que tothom creix i aleshores la crisi ens ha posat una mica al nostre lloc. Ara ha estat un moment, si més no per les àrees que jo he gestionat, doncs de resituar, d'ordenar, de posar-hi una mica de seny i de dir, senyors, aquest proper mandat, si tenim 2 dits de front, hem de seure i parlar d'aquest tema. Tota la població, vull dir, sobretot amb residus, perquè 3 tipus de recollida, tota una sèrie de coses que és important que en parlem. Presenteu un programa una mica on renegueu de les propostes populistes, que potser estan fent altres partits polítics, i aposteu per la transparència i la participació ciutadana. No sé com penseu mobilitzar la gent perquè més enllà d'anar a votar s'impliquin en les decisions que es prenguin a l'Ajuntament. Nosaltres hem treballat amb una base molt gràfica, perquè un Ajuntament, bàsicament la gestió, són 2 potes, els serveis territorials i els serveis a les persones. Els serveis territorials són la font dels ingressos i els serveis a les persones la font de la despesa. Aleshores ens hem trobat un Ajuntament amb uns serveis a les persones molt dimensionat i uns serveis territorials infradimensionat. Què vol dir? Que la fàbrica de fer diners està a mínims i aquí gastem molt. Això, per una banda, són les 2 potes essencials que cal equilibrar. Per això existeixen els pressupostos, per això existeixen la gestió. Per això a la gent del carrer no li expliqui si hi ha una retenció de crèdits, si no sé què. I llavors, per damunt d'això hi ha d'haver una àrea de pensament polític, que és la del govern obert, que és de dir, a veure, tenim per una banda la llei de la transparència, que ens obliga. Per tant, vol dir que si no la duem a terme ens poden sancionar. I després tenim 2 potes que per nosaltres són essencials. Una és la comunicació, de la qual aquest govern n'ha mancat totalment. Ha estat pràcticament impossible aconseguir la complicitat suficient de fer la comunicació ajuntament, no govern, ajuntament ciutadà fluida, perquè el ciutadà ha d'estar contínuament a l'hora de tot allò que està passant. I després la qüestió que per a nosaltres és cabdal és l'empoderament de les entitats. Per mi, quan he estat a serveis territorials, ha estat veure que és un hàndicap no tenir, per exemple, una executiva d'associacions de veïns, perquè quan tu vas parlant amb totes les associacions de veïns, tothom està una mica amb allò del que hi ha del meu, no? És a dir, el meu carrer, el meu barri, però llavors quan li dius sí, però és que el barri del costat està igual, hem de trobar una fórmula, hem d'arribar a uns acords, de veure quines despeses invertim, com ho fem, quines periodificacions, però tots asseguts a la mateixa taula, perquè veiem que realment és el poble el que ho necessita, això. I després hi ha tota una altra qüestió que crec que l'Ajuntament ha d'entendre, que el govern ha d'entendre que s'ha d'assessorar contínuament per la població, que no n'hi ha prou amb un cop cada 4 anys votant. No en tenim prou, jo com a ciutadana no en tinc prou. Això vol dir preguntar, fer referèndums, votar, el que sigui? Recuperar el Consell de la Vila, encara que no sigui com a Consell de la Vila, perquè et diuen que això ja no és com anar... És igual, hem de trobar la fórmula, existeix. Terrassa té govern obert, Gavà té govern obert, té moltes poblacions i ciutats de Catalunya que estan ja al govern obert. Per què? Perquè consideren que és una fórmula fantàstica d'estar en contacte contínuament amb la població. Si no fem això, ens equivocarem. I quines expectatives tens de cara a les municipals? A nivell de resultats? A nivell de resultats. No m'he plantejat. T'hi veus com a alcaldessa? Em veig com a alcaldessa, em veig com a membre de govern, em veig com a membre d'oposició i em veig fent política al carrer, que és on es fa la política de debò. Quan estàs a dins del govern t'adones que el que vas fent és molta gestió i molt poc carrer, que realment tu estàs allà no com a tècnic, estàs allà com a representant públic, més que polític, com a representant públic. A mi m'agrada molt aquesta definició, perquè jo represento unes idees i unes persones. Aleshores, penso que no sé què passarà, perquè he estat parlant amb gent diversa i tothom en traurà molts. Dius, haurem de llogar el Bundestag per posar tots els regidors d'Esparreguera o haurem de fer les sessions a la Passió. Però bé, jo crec que no ho sabem ningú i tothom anem una mica espantats i alhora il·lusionats. No sé què passarà. Com t'agradaria veure Esparreguera d'aquí 10 anys? Doncs m'agradaria veure una Esparreguera... Ostres, aquesta pregunta... Perquè jo sempre he pensat que els esparreguerins que hem nascut aquí, en una època, una Esparreguera molt petita,
en aquest temps hem perdut la nostra Esparreguera, hem perdut el nostre poble. I de passada ha vingut molta gent de fora a la que li hem estafat aquella Esparreguera que hem perdut, perquè no la tenen, no? Veig una Esparreguera molt deslligada per barris, molt poc integrada, amb molt poc interès els uns pels altres. Una Esparreguera molt consumista, molt comercial en el sentit de volem anar a les àrees comercials, però molt poc Esparreguera, molt poc aquella idea que jo tinc del meu poble, no? Que és un poble orgullós de si mateix, un poble que s'explota i es ven bé, un poble que recupera i alhora innova, vull dir, hem d'arribar cap aquí, passant pels polígons, passant pel turisme, passant per moltes coses que tenim latents, però que no hem sigut capaços en aquest període d'explotar al màxim. Montserrat, moltes gràcies. A vosaltres. I molta sort. Gràcies.